Bona tarda. Avui farem el simulacre de català. Vale? Us ho he enviat al correu electrònic. És en el mateix correu de l'altre dia on hi havia els altres dos exercicis, el de castellà i comentari de text. I avui faríem el de català. Els que no us pugueu connectar aquesta tarda, em feu també, no? Dediqueu-li més o menys una horeta i poquet, no gaire més, una hora i cinc. Ho fem també de la mateixa manera, com si estiguéssiu a l'examen, esteu a casa, però no consulteu res. Vosaltres expresseu tot el que pugueu saber amb el que teniu, els coneixements que hagueu adquirit fins ara, perquè d'aquesta manera veurem el nivell i la progressió de cadascú, si no, no serviria de Bones, res. Joan. Hola, Esther, bones. Perdona que te tallo. No. Ja estava fent una mica d'explicació, com estic gravant, no? De les instruccions per a fer, com sempre, aquest tipus de simulacres des de casa, no? Intentem reproduir al màxim possible la situació real, que seria un examen en el qual no us deixaran tenir ni els mòbils, ni tenir llibres, ni parlar amb ningú. Vull dir que heu de fer, cadascú de vosaltres, tot el millor que sapigueu fer en aquest moment, perquè això us donarà una idea de la progressió que cadascú aneu tenint de... Vale, una coseta. Digues. Ara t'enviaré un mail de l'Antonio, vale? Vale. L'ha canviat. Li envies amb aquest correu els Molt bé. exàmens que Vale. aquest cap de setmana te'ls enviarà, vale? Vale. Si de cas, Ara te'l passo per WhatsApp. ja li comentaré també que el de comentari de text el deixarem pel dilluns. No cal que el faci ara aquest cap de setmana. Pot fer el de castellà i el de català i el de comentari de text, com ja li estava dient al Paqui, que el deixem pel dilluns. Molt bé, vale. Pues si ja m'ho passes, ja de seguida li enviaré. Gràcies, Esther. Vale, perfecte. Molt bé. I què tal, Vanessa? Bona tarda. Benvinguda. Hola, bona tarda. Doncs mira, ja que esteu vosaltres ja, Vanessa i Paqui, pues ja podeu començar-lo. L'has vist, no? El simulacre. Sí. Està en el mateix correu, abans de tot. Val. Doncs vinga, comenceu. Si em voleu comentar alguna cosa, me la comenteu. És com si estiguéssiu a l'examen i volguéssiu comentar alguna coseta als nois que hi hagi per allí, les noies, que no sé si us dirien res, Pero bueno, sí, digues. Vale, Joan, que la han mandado en el mismo de... En el mismo, sí. I el veràs de més llengua abans que castellana, no? Sí, posa simulacre. Simulacre, vale. Sí, és aquest. Vale. No sé si... Aquí potser el trobareu una miqueta més complicat, però bueno, també va bé que ens enfrontem amb exercicis una mica més difícils. Ai, Joan. Bueno, és que és el que ens trobarem, Ja. Sí, però bueno. Vinga, doncs endavant. Si ja podeu començar. I jo estic aquí per si teniu voleu comentar alguna coseta que us la pugui dir, Llavors, vale? Vinga. Endavant, i sort. Sí. Hacemos un poco de comentario referente al simulacro y ahora Paqui me decía, bueno, estábamos hablando con Paqui y os comentaba que en el 2.2, si os piden entre 50 y 80 palabras, tenéis que contarlas cuando acabéis de hacer la redacción, porque si os pasáis o si os quedáis cortas y cortos, os van a penalizar, Penaliza. Entonces, si os pasáis un poco, pues tenéis que volver a mirarlo y, bueno, vamos a reducir, a sacar una, otra, tenéis que ajustar, Porque también te piden que, bueno, el examen català, os demanen que pugueu expressar una idea correctament, sense que us sigueu massa breus, allò que dius que no dic 4 paraules, no? Que sapigueu expressar-vos bé, però tampoc que no us estengueu excessivament. Hi ha una mica del breu el bo si breu, o el que diuen en castellà, lo bueno si breve 2 veces bueno, però una brevetat no excessiva. Per tant, això ho conteu. Ja et dia, Paqui, quan acabeu l'examen, si us dona temps encara, repassar aquestes cosetes. Conteu, fes un recompte ara, mentrestant, mentre Vanessa... 55 he contado. Vale, sí, bueno, estàs dins estàs dins del límit. Si són 55, són 55. També va bé repassar les faltes, així amb més tranquil·litat, perquè quan s'escriu un text, tot un text, a vegades estàs pensant molt en el que diràs i no te fixes tant en les faltes d'ortografia. Vale, otro problema cuando yo es que no escribo nunca con el ordenador. Yo los acentos y todo eso no sé ponerlo. Por aquí no te los puedo, si te lo fuera hecho a mano sí, pero como me ha dado la posibilidad de hacerlo aquí directamente,
Bueno, que verás que... pero el accent ya sabes que, bueno, se toca la tecla del accent y después la letra. No sé hacerlo, yo no estoy acostumbrada a Bueno, pero yo utilizar el ordenador. te ho explico, Paqui. Si mires el teclat, Sí. veuràs que hi ha els accents, l'obert i el tancat. Ho veus? A la dreta. Hi ha una ratlleta cap a l'esquerra i una cap a la dreta, baix. Sí. La segona línia, al costat de la ñ, hi ha l'accent castellà, diguéssim, castellà i tancat. Vale? I al costat de la P, a dalt, hi ha l'accent obert. Llavors tu, abans d'accentuar la paraula, la lletra, piques l'accent i després piques la lletra i ja te surt a damunt. Ay, no me sale. Me han salido un montón de acento y no me ha salido. Bueno, No. vale. Lo que pasa es que, claro, ahora ya no sabré si la sabrías acentuar o no la sabrías acentuar. No me sale. Me sale la S y luego me salen los acentos por otro lado. Pero los dos juntos no me salen. Sí, pues perquè primer has de picar l'accent. Tu deus primer piques la paraula i després l'accent. Llavors, claro, l'accent surt sol. Primero le doy el acento, Primero l'acento i després la letra. pero me sale un montón de acentos y por último me sale la letra. No, per exemple, jo què sé, a veure... mira la paraula, no? Tu has d'escriure la paraula mitjà. Tu fas la M, piques la M, piques la I, piques la T, piques la J, ¿vale? Llavors, abans de picar la A, piques la tecla de l'accent, que en aquest cas és obert, darrere de la P, i no es veurà l'accent. Tu el piques i després fiques la A i ja te sortirà damunt. Ah, vale, ahora sí. Ho Porque veus, antes no me Sí? salía. Bueno, doncs ara ja ho saps fer, ¿vale? O sigui, tu piques... Si vols, mira, mentre acabe, com encara tenim una miqueta de temps, 5 minutets, mentre acabe la Vanessa, repassa-te-ho, això que has escrit, aquelles paraules que consideres tu que han de portar accent i no les has posat, tu mires i dius, mira, aquesta porta accent. Piques amb el cursor allí, la borres, piques l'accent i piques la lletra. Ho dic perquè, clar, cada falta que feu d'accent és 0,1, que us treuen. Llavors també hem de mirar una mica el nivell en el que esteu. Pero bueno, allí lo haremos a mano, ¿no? Allí no lo haremos con un ordenador. Sí, allí a mano, claro. Això més que res perquè jo vega i en quin nivell de control de l'accentuació esteu, del domini de l'accentuació en català. Recordar, paraules agudes s'accentuen totes acabades amb vocal, vocal més S, en i les planes, si no acaben així, i les esdrúixoles s'accentuen totes. Això és la norma general. Després estan les petites coses dels diftongs i tot això, no? Però la norma general, la majoria de les paraules segueixen aquest criteri, el criteri aquest bàsic. Ara sí, ja ho repassarem, també, tot això. Vale. Tu, Vanessa, com vas? Estàs aquí? Ens estàs escoltant, Vanessa? A veure, contesta. Això s'ha desconnectat. Sí, Joan, repaso Repassa. No, y ya estoy, ya te lo mando. No, tranquil·lament, repasseu. Sí, 5 minutets més i llavors farem una miqueta de classe i ja està. Per avui. Vale. Pues ens veiem la setmana que ve. Vale. Que passeu molt bon Fins de la setmana que ve. Guardeu-vos del fred. Adéu. Adéu.